L'objectiu del pla justament és revertir les injustícies de gènere a la ciutat de Barcelona. I això passa per reconèixer primer que existeixen aquestes desigualtats, tenir les dades d'aquestes desigualtats, fer-ho de manera participativa, perquè pensem doncs, que les dones han de ser la veu, i perquè ho volem fer també des d'un caràcter reivindicatiu del que és just. I la paraula justícia pensem que va més enllà de la igualtat, potser d'oportunitats entre homes i dones, i va a la demanda de la llibertat, del reconeixement i del respecte pel que pensem que ha de ser la base d'una societat més igualitària i més equitativa.